El Marc Pons Martell utilitza a diari la xarxa social de fotografia Instagram. La seva presentació ens diu que captura amb el seu dispositiu mòbil el seu univers simbòlic i que es correspon, poc o molt, amb les normes del món real. L'avatar que descobrim avui és el seu. Quin és el teu univers simbòlic? A Instagram i en tots els meus àmbits de la vida. Vull dir, sempre tenim... La imatge diu molt. Llavors, amb una imatge has de concentrar en un únic símbol el que vols dir. O a vegades el que no vols que s'entengui, perquè també, en certa forma, també intentes transmetre encriptadament un missatge i discutir-lo, no? En certa forma, amb els comentaris que et puguin fer, o si la gent l'ha captat o no l'ha captat. Per què els teus símbols són els barrufets? Perquè donen molt joc. També hem crescut, vull dir, tinc 33 anys, vull dir que tots hem crescut, almenys dels de la meva quinta, amb els barrufets des de petits, i ja és curiós, almenys per mi, que només hi hagi una barrufeta amb tot el poble. També és curiós i dubtós, no? Llavors, en certa forma, també em vinculo una mica amb que hi hagi molts barrufets i una sola barrufeta. És com el poblado gay-friendly. És una moda fer fotografies amb ninos? Hi ha molts usuaris i molts moviments dintre de les xarxes socials. Pel que fa a l'Instagram, hi ha gent que, com bé deies, té la seva mascota, el seu gos, el seu gat, el posa també en situació, animals fins i tot, vius, vull dir, o plantes. O tens el dissenyador que amb el seu sketchbook va dibuixant també una historieta. Llavors, cadascú té el seu avatar, el seu personatge, el posa en situació, el representa o representa gent del seu entorn o la seva vida quotidiana. Com etiquetes aquests moments fotogràfics? Sobretot al viure i treballar aquí a Andorra la Vella, utilitzo molt el hashtag Andorra la Vella, utilitzo l'Instagrammer, Igers, Smurf, que és barrufet en anglès. Bàsicament la imatge, a vegades fins i tot, encara que no aparegui aquell element que fico el hashtag, utilitzo el símbol per donar algun element més perquè la gent pugui entendre la imatge. Recordes una de les teves creacions en concret? N'hi ha una que la vaig currar bastant, una que es posava en situació el barrufet, el director de cinema, i cortant i fent com una escena X, no? Es veia un barrufet fent sexe oral amb un altre barrufet. Vull dir, és la que més gràcia em va fer, perquè no vol dir res, simplement era la gràcia de ficar aquell barrufet amb acció i una mica també reacció, veure la reacció de la gent. Com ho faries amb la roba estesa? Vosaltres ja amb el nom jugueu, no? Amb la roba estesa, que un cop escrit és la roba, que és el símbol la roba, però clar, dit així em va vindre la imatge, no? Quan em vas dir el nom del programa, em vaig imaginar una samarreta estesa i en format pitufo, i vaig dir, l'he de fer, i de posar en situació també. Doncs el barrufet està prenent el sol mentre s'asseca la roba.